Bon dia, soc Miquel i en este vídeo encetem el canal Peguem una volta, que va d'això, d'eixir, de pegar una volta, farem rutes, caminant, corrent, en bicicleta, però sempre amb un objectiu, que és descobrir el patrimoni cultural i natural. Per a començar, avui ens acompanya Trotsky, i anem a fer una ruta molt senzilla, eixint des de Benimaclet, des del barri de València, i anem a agarrar el carril bici que va cap als pobles del nord. Així que, millor vos ho conté allí, anem. Bé, i així estem, en el carril bici a l'eixida de València. Així a l'eixida de València, com podeu veure, hi ha unes vies de tren i un cartell que ens indica que això era l'antiga Via Xurra. Què vol dir això? Que abans, per ací, per este carril bici, com aquests pobles de l'Horta Nord, hi havia un tren que anava fins a Calatayud, en Aragó. I per què se li diu Via Xurra? Pues perquè, com ja sabeu, els valencians, els valencians que venen de l'interior de València, que parlen castellà, en les comarques dels Serrans i això, els diguem xurros. I com esta via passava per allí i anava cap a Calatayud, en Aragó, al final es va quedar en això, en el nom de Via Xurra. Esta via no era rentable i ja es va llevar, crec que es va llevar, els últims vagons es van llevar en 1985. I no sé en quin any exactament, però varen fer el carril bici este, que arriba fins a Puçol, i nosaltres no anem a arribar fins a Puçol, anem a anar fins a on estava l'estació antigament de tren, d'ací, en Alboraya, i allí, una volta allí, ja tornarem, pegarem una volta per dins de l'horta per a veure els camps de xufa i això, i cap a casa en seguida. Així que, anem allà. Sense fronteres, una alegria plana sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'acaba, una esperança queda esperança quan vaig avançant, queda esperança i no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat, no cal plorar. Són camins de lluita i llibertat. Una alegria de camins per fer, una alegria salvatge i ardent, una alegria que crema com el foc, una alegria de color groc, una energia que no s'acaba, d'una energia. Fins a l'estació de trens i ara el que fem és, ara estem tornant pel carril bici i quan arribem així a la senyal esta que n'hi ha així baix d'una bici per aquí, diu Platja Patacona. Anem a seguir esta ruta, fem una ruta circular dins de l'horta i eixim. Queda energia i no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat, no cal plorar. Són camins de lluita i llibertat. Deixem així. Si continueu aquestes senyals arribareu fins a la platja de la Patacona. Nosaltres, per tornar al carril bici de la Via Xurra, agarrem este camí a mà dreta i per així tot recte ja arribem allí.
Sí, se m'olvidava. Encara que és una ruta molt senzilla, vos deixe el track en la Wikilog, en la descripció del vídeo, i no res, podeu veure-ho ahí, podeu descarregar-ho pel mòbil o pel GPS si teniu, així que no res. Adeu i fins a la pròxima.